Ara estic filmant. Hola, bon dia. Som aquí a un càmping de Mataró. Hem vingut amb la moto, com sempre, perquè no tenim cap altre mitjà de transport. I aquí tenim el Bernat intentant inflar... Bueno, intentant no, ho està fent molt bé. Hola, Bernat. Què, com tenim el Matalas nou? Mira, tenim ja quasi a punt, no? A veure com ho fas. Ai, és que no veig res. Hòstia, què ha passat, tio? I res, aquí tenim la resta de coses. També tenim cadires noves, que vam comprar l'última vegada, i encara ens queda posar l'altra tenda i tot el parament. Espera't, ara vaig a filmar-me així. Bo, és que de fet no em veia el que estava filmant, ho tenia girat, ho tenia invertit. Bueno, doncs res, mira, ja és el rotllo de sempre. Començo a ficar els dits per aquí, perquè sé que esquerrà, i poso aquesta mà aquí. Doncs res, ja som les 7:10 de la tarda, que hem de muntar això i anem a comprar 4 coses, d'acord? Apa! Adéu! Digues adéu, Benet. Mato, mira aquí els cabells que tenim jo, hòstia. Ulleres noves, de titani, 200 euros. Caríssim.